Bé, no res, doncs aquest any hem vingut aquí a ficar la primera rajola. Veiem que ningú pensa en els xiquets de poble que estan en barracons. Doncs jo l'any passat vaig ficar la primera pedra i el vaig ficar la primera rajola. És una innocentada, indicant que avui és el dia dels innocents. A veure si algú li pica i d'una vegada comencem el col·legi. Fan un col·legi ben fet, de cara sol, que no el facin d'esquena sol, que el facin de cara sol, que els xiquets estiguen còmodes, una bona zona d'oci, quan tinguin l'hora de l'entrenador que se'n facin bé, i dalt a la taulada que no li fiquen teules com fan a tots els col·legis, que li fiquen plaques solars, a veure si posa el sol i de l'energia d'aquestes plaques solars dins del col·legi. I res més. I si no el comencen, l'any que ve farem una reivindicació més.